Tot seguit, el que volem fer és mostrar-vos en directe el funcionament d'una subhasta. Es tracta d'una venda pública benèfica, al darrere de la qual hi ha Mans Unides. L'Abigail ens explicarà tot seguit els detalls. Aquest any aquesta ONG s'ha volgut posar en mans de professionals i els diners recaptats es destinaran a la construcció d'una escola a l'Índia. I connectem. 4.400 me dan en oferta prèvia. 4.600 tengo en sala. Esteu presenciant una subhasta aquí al Connexió Barcelona. És el que està passant ara mateix a la sala de les ventes, al carrer Rosselló 212, on s'està fent una subhasta per recaptar fons per un projecte de Mans Unides. Aquesta subhasta ha començat a 5:15, com el programa, i els que hi entenen ens diuen que estan força bé. Es parteix d'un preu de partida de cada objecte i la gent va pujant el preu. En total hi ha 790 lots, la major part d'aquests funcionen com qualsevol altra subhasta. Un lot és un objecte i la gent porta coses, estem parlant de petits col·leccionistes o museus que porten, com veieu, antiguitats, quadres, aquarel·les, i una vegada s'ha subhastat reben part del diner que s'ha guanyat i la resta, la diferència, va parar a Mans Unides perquè puguin finançar aquest projecte. Una altra varietat és que fan donacions i el que s'ha obtingut, l'ingrés que s'ha obtingut, íntegrament va parar a Mans Unides. El que farem ara és entrevistar el director de Mans Unides i ensenyar-vos alguns dels objectes que es subhasten aquesta tarda. Ell és en Joan Martí, el saludem tot seguit. Bona tarda. Bona tarda. Escolta, tenim aquí una samarreta del Barça, no sé si és de l'Alexis o d'en Xavi, no sé de qui és. Aquesta és del Xavi. Aquesta del Xavi, i una del Madrid firmada per tots els jugadors. Tots els jugadors, sí. Molt bé. I allà podem ensenyar un quadre de Miró i un de Barceló. Un de Barceló. Hi ha nivell aquesta subhasta. Sí, una subhasta de coses molt importants. Com heu arribat fins a aquest punt? Em comentaves que no ho havíeu fet mai. Com heu arribat a aquest tipus de subhasta per finançar un projecte? Això va començar aproximadament el mes d'abril d'aquest any, que van vindre a la nostra delegació de Barcelona un senyor a presentar la seva col·laboració personal, no? I va dir que estava en aquest sector de l'art i va començar la idea per part d'ell dient, doncs mira, podíem fer una subhasta solidària a benefici de Mans Unides. A mi em va semblar en principi una bona idea i ho vam anar madurant fins que hem arribat aquí. Lo interessant de tot això és que, a part del Jesús, que és el que va vindre aquell dia a Mans Unides, s'han incorporat molta gent, s'han implicat molta gent en aquesta activitat. Nosaltres, com a ONG de Mans Unides Barcelona, és difícil fer unes activitats degut a que la ciutat aquesta no permet fer sopars en una plaça pública o fer carreres en un carrer, i llavors buscàvem tipus d'activitat d'aquestes que la gent també s'hi sensibilitza i que col·labora econòmicament amb els projectes, crec que molt importants, que tenim entre mans. Breument, com era aquest projecte que teniu entre mans a l'Índia? Nosaltres l'hem dedicat a aquest de la Índia per la construcció d'una escola per nenes. Aquesta idea per nosaltres és molt important perquè creiem que la formació de les nenes i de les dones és el futur no solament del món sud, sinó del món d'aquí també. Però bueno, nosaltres treballem pel món sud i ho dediquem a elles. I nosaltres fem uns 700 projectes aproximadament cada any a tot el món sud, Sud-amèrica, Àfrica i Àsia. I llavors aquest que és de la Índia, d'un poble de la Índia, ens ha semblat que era un projecte que és d'un import d'aproximadament uns 80.000 euros i que pensem que podem arribar a cobrir-ho, i aquesta és la il·lusió nostra. Doncs que hi hagi molta sort, moltes gràcies, Joan. A vosaltres. Vinga, nosaltres deixem la connexió aquí dient que aquesta subhasta forma part d'un projecte més gran que es diu 24 hores que mouen el món, i tracten de sensibilitzar sobretot amb les problemàtiques del sud. I potser si no disposeu de recursos econòmics per participar en una subhasta així, sí que ho podeu fer difusió, o almenys és el que volen des de Mans Unides, que es faci difusió a les xarxes socials, que sapigueu que el que no subhasti avui es podrà comprar altres dies aquí a Rosselló 212 a la Casa de les Ventas. Molt bé, moltes gràcies, Abigail.